L'Institut Balear de la Natura i d'Espais de Natura Balear demanen la dimissió del gerent de l'IBANAT i del director general de pressupostos. Els acusen d'incomplir l'acord retributiu signat fa gairebé 2 anys per aconseguir l'equiparació salarial amb la resta de treballadors de la comunitat. Asseguren que molts d'ells cobren nòmines inferiors als 1.000 euros en una feina que posa en risc la seva vida. Denuncien, a més, deficiències en les instal·lacions dels parcs mòbils, dels vehicles que utilitzen i el material que se'ls proporciona amb comptagotes, diuen. Nos sentimos engañados, nos han estado entreteniendo prácticamente 3 o 4 meses, cuando faltan 2 meses para las elecciones ya prácticamente esta gente poca cosa van a hacer, por no decir nada. Y lo que nos sentimos engañados tanto por el gerente de IBANAT como por el director general de presupuestos, que nos han tenido entretenidos 3 meses para nada.